Som un equip de 5 persones, composat per l'Albert, la Eva, el Javier, el Jesús i jo mateixa, la Cecília. Metrolons sorgeix de la idea de 5 propostes, diferents totes però alhora semblants, que com les peces d'un puzzle han anat encaixant. L'objectiu és potenciar la xarxa de metro, aprofitant els espais ja construïts per oferir diferents serveis. L'Albert ens explicarà en què consisteix la proposta. En Jesús revelarà com es resol el repte i quina és l'aportació de valor per a TMB. I l'Eva ens raonarà per què l'haurien de prototipar. Albert. Gràcies, Cecília. Sí, l'objectiu de la proposta és, pot semblar molt bàsic, però és molt cohesionador de barri, de ciutat, i és l'objectiu que hem volgut implementar. Bàsicament, la proposta consta de la idea d'aprofitar sales, dependències, espais que ja tenim a la nostra xarxa de metro, que actualment poden estar en desús, per donar-les cap a la ciutat, cap als ciutadans. Per exemple, poder dotar aquestes espais de sales de relaxament, jocs de coworking, jocs de trobada, zones d'espera acondicionades per al que el trajecte entre el punt A i el punt B que utilitzem conceptualment com a la xarxa de metro, doncs estigui implementat en estacions base o estacions més importants amb més afluència de passatgers, amb aquestes espais que puguin ser complementaris al trajecte. El Jesús ara mateix us explicarà com ho resoldrem. Bueno, pues la idea, como ha dicho mi compañero Albert, es finalmente aprovechar espacios, o sea, disponer en estaciones que actualmente ya tenemos esos espacios disponibles y en buen estado, de acomodarlos para ser utilizados por nuestros usuarios o incluso por gente que visita nuestra ciudad. Espacios pues para simplemente relajarse, para hacer un poco de trabajo, ¿vale? Un espacio en la idea la resolvimos haciendo un espacio en cada línea. Es el pensamiento, tenemos en todas las líneas posibilidad de tener una estación de referencia para tener una sala Metro Lounge, ¿vale? Al mismo tiempo teníamos pensado aprovechar la app TMB para hacer reservas y disponer de ese espacio por la app reservado ya al usuario. El uso también de la T-Movilidad sería algo que podría bonificar el uso de estas salas al usuario, ¿vale? Y a la empresa principalmente nos aportaría pues una mayor proximidad con el usuario, una forma de bonificar a ese usuario que nos utiliza a diario, ¿vale? Y finalmente un nuevo servicio, dado que no hay servicio como el que nosotros hemos planteado. Sí que en alguna sala de aeropuerto podemos encontrarlo, pero en metro, que nosotros sepamos, no existe ese servicio. Ahora Eva nos resolverá parte más de que queda por resolver de la idea. Doncs en adelante, resposta, Eva. Gràcies. En resposta per què l'haurien de prototipar, doncs apostem doncs, per la integració d'estàndards de millora a les infraestructures de transport i els equipaments de la xarxa de metro, doncs, que permetin un apropament equitatiu i similar al que hi ha a l'espai públic urbà, en una perspectiva de millora del servei de transport públic i en un servei integral doncs, de transformació tant de la mobilitat com del transport per a la ciutadania i els usuaris de metro. Doncs tot això és la nostra idea de l'equip Metro Lounge i per això creiem que l'haurien de prototipar. Passo per finalitzar la paraula a la Cecília. Gràcies, Eva. Doncs per finalitzar ens agradaria mencionar dues cites per impulsar el projecte de Metro Lounge. La primera seria dient que la riquesa no consisteix en tenir moltes possessions, sinó en tenir poques carències. I la següent diu, en una economia intel·ligent, un bon negoci és una comunitat amb un propòsit, no una mera propietat. Gràcies. Gràcies. Gràcies.